és perquè aquests nens puguin passar una revisió mèdica que puguin detectar els seus problemes de salut, que serien crònics en els campaments i aquí molt fàcilment se posa en remei. Que surtin de les altes temperatures, en l'estiu hi ha 50 graus, és invivible. Que coneguin una altra manera de viure, una altra cultura, una altra llengua, que passin un estiu diferent, un estiu divertit també. Tot això és formació. És una experiència que enriqueix la seva vida personal i professional. I després creixen aquestes generacions i poden sortir, com per exemple la nostra generació, que varen venir posteriorment a estudiar, i ja hi ha molta gent informada, amb carreres, amb màsters, i això també, gràcies a aquest programa, aquestes generacions ajuden no només a la família, econòmicament, sinó a la causa saharaui, per exemple, a difundir, ajudar en les associacions a difundir la causa, a defendre, que som els ambaixadors d'aquesta justa causa. Aquests infants són els millors ambaixadors del seu poble. Pues amb aquests infants també el que fa és que se conegui un poc més la causa saharaui també.